crucial. Hi ha algunes fonts d'informació oficials, el 112, l'Agència Estatal de Meteorologia, però també existeix l'Associació de Meteoròlegs Valencians, AVAMET, que fan una tasca imprescindible perquè tenen medidors que ajuden i nodreixen també, per exemple, l'apunt oratge o l'apunt notícies d'esta casa. Tenim al telèfon el president d'esta associació, és Adrià Revert. Adrià, molt bona vesprada. Sé que vols donar-nos informació d'última hora, sobretot de la situació a Ontinyent. Conta'ns, quina seria l'última hora? Sí, ara mateix plou dèbilment, des de fa hores no plou massa. Este matí sí que hem tingut unes hores que ha plogut bastant i el riu ha tornat a pujar. Ahir de matí vam tindre la gran riuada, però en les últimes hores hem tingut un horatge més tranquil. Però ara estem pendents del cel i sembla que a aquesta zona jo crec que no plourà tant ja com ha plogut. Aleshores jo crec que podem estar més tranquils, almenys a Ontinyent, però no podem baixar la guàrdia. Adrià, teniu vosaltres tota una xarxa d'associats de punta a punta del nostre territori a pràcticament totes les comarques valencianes. Imagina que en estos dies de fenòmens meteorològics bollirà la informació a les vostres xarxes socials. Com esteu fent per canalitzar tota aquesta informació? Bé, ja sabeu que l'Associació Valenciana de Meteorologia som persones voluntàries, és a dir, som una associació sense ànim de lucre, i en aquest sentit sí que voldria agrair a tots els socis perquè els últims dies estem fent una tasca enorme, tant cadascú de nosaltres de forma individual com de forma col·lectiva com a associació, per a tindre dades de la major quantitat de municipis possibles i, com deia, tot això recolzant-nos al 100% en el voluntariat. A dia d'avui, a AVAMET, som vora 400 persones i som una associació que ens autofinancem nosaltres mateixa i instal·lem les nostres pròpies estacions a diferents punts de la nostra geografia i som moltes persones que estem dedicant el nostre temps lliure a l'associació i la veritat és que ens congratula molt la resposta ciutadana i la resposta dels mitjans de comunicació com vosaltres que ens utilitzeu les nostres dades per a informar la població i s'està demostrant, per exemple, que en la nostra web en els últims 3 dies hem rebut ja més de 700.000 visites. I això demostra que la ciutadania està molt interessada en conèixer la situació meteorològica al seu poble o a la seva comarca i en estar informada. I en aquest sentit sí que és veritat que pense que la ciutadania està demostrant una resposta exemplar, perquè és veritat que ha hagut molts danys materials a la comunitat valenciana, però de moment, afortunadament, no hem parlat de cap víctima mortal i crec que els valencians estem molt conscienciats en aquesta qüestió. També és veritat que la resposta dels organismes oficials... Adrià, sí. Digue'm. No, perdona. Continua i després te pregunte. Sí, que la resposta dels organismes oficials... La resposta dels organismes oficials, la Generalitat, Emergències, AEMET, els diferents cossos de seguretat, protecció civil, ha sigut molt bona, perquè s'ha avisat en antelació, s'ha previst, la gent sabia el que anava a passar i en els problemes que ha hagut s'ha protegit a la població i afortunadament de moment no parlem de cap problema greu. Més greu com pugui ser una pèrdua de vides humanes aquí a la comunitat valenciana. Adrià, estàvem parlant de la importància de la informació en dies com estos, en els que pràcticament, si no la tinguérem, aniríem a cegues. Afortunadament, hi ha molts mecanismes que ens ajuden ara a poder acurar pràcticament i afinar moltíssim en les previsions i en les interpretacions. Quines són les vostres fonts d'informació? A banda de les estacions meteorològiques que teniu, quines són la vostra referència informativa? Sí, els diferents models meteorològics són la referència principal per a qualsevol persona que vulgui fer una previsió meteorològica de cara a veure la possible evolució de les precipitacions. I en aquest sentit, hi ha diferents models meteorològics, per exemple el Centre Europeu, l'Harmony, que és el d'AEMET, el GFS, i el que passa en aquestes situacions és que cada model moltes vegades estima unes coses, fa una predicció diferent i al final més o menys hi ha que quedar-se un poc en el que podria passar, perquè al final mires el que prediu el model, mires el que acaba passant i no es correspon mai, pràcticament mai, i més en aquestes situacions tan complicades de predir en el que estava previst.
Adrià Revert, president de l'Associació Valenciana de Meteorologia, AVAMET, moltes gràcies per la teua telefonada en esta vesprada. I nosaltres ara, abans de